El Camprodon li està costant trobar el camí de la victòria. En 8 partits de Lliga, fins ara, 2 triomfs només per als homes de Xevi Melero i Rafa Rodríguez. Amb 1-0 al marcador al camp del Bosc de Tosca i amb un home menys per l'expulsió de Sama per doble amonestació, Freddy va picar una falta a la frontal que va enviar a la barrera. A la següent jugada ofensiva dels locals, Gaitán va fer el segon dels garrotxins per sentenciar una victòria al seu favor. Els tècnics camprodonins es van mostrar insatisfets també per l'actuació de l'àrbitre. Un partit que no passava res al camp. Bueno, l'àrbitre li ha volgut tirar targetetes grogues, condicionar una mica el joc amb els centrals nostres. O sigui, bueno, ha volgut ser una mica protagonista per condicionar una mica el joc. Ens hem quedat un moment menys injustament. Crec que hem estat millor. Tenim la pilota, però bueno, quan has de jugar en contra de moltes adversitats és molt complicat. Quan jugues malament s'ha de reconèixer, però quan et piten malament també s'ha de reconèixer. I avui ens han pitat fatal. Contents del partit que hem fet avui, i avui, però bueno, avui ha estat un condicionant que ha estat l'àrbit. Vull dir que a partir d'aquí estem tranquils, positius i res. I bueno, afrontar el partit del Guixos amb tot i res, vull dir, intentar guanyar. El primer gol del partit havia arribat amb un bon xut des de la frontal de Mejías al minut 53, una diana que donava avantatge als de casa. Es van veure ocasions a les dues àrees, tant a la d'Àlex per fer el segon de la tarda com a la de Sergi per forçar l'empat dels visitants. L'expulsió de Sama va arribar al tram final del maig. Al primer temps, cap dels dos equips havia pogut desanivellar el 0-0 malgrat les arribades a porteria. Ens havíem de guanyar, ho hem fet, hem patit, sabem que el Camprodon té un molt bon equip, té un equip que a més hi ha molts de jugadors doncs, que es coneixen, no? Hem pogut desencallar el partit a la segona part, marcat un gol, ens han apretat ells molt després de marcar nosaltres el gol, i hem tingut dues ocasions molt clares abans de sentenciar doncs, que ens han fet patir un palet massa, no? Però bueno, content en definitiva perquè doncs, hem guanyat i hem guanyat amb solvència i un molt bon equip com és el Camprodon. Amb dos equips van començar el maig empatats a 8 punts a la classificació del grup 1 de segona catalana.